Txec, què passa? Queden 20 dies per Sant Jordi i jo molt ràpid te vull recomanar unes lectures sobre salut. Si tu en tens d'interessants que jo no em vaig llegit i m'ho dius als comentaris, me faràs un favor. Si us agrada el vídeo, m'aneu donant-li likes i seguim-me, després us faré un vídeo específic de cada lectura. Molt ràpid, la dieta keto, si us voleu introduir en este món dels més fàcils i que més ens ajuden a entendre què passa. Dime el que comes i què bacteries tires. Un vídeo importantíssim per cuidar la probiòtica. Cada vegada tenim més coses a la panxa, més inflamacions, i este ens explica com evitar-ho menjant bé i cuidant-la. I vegetarianos conciencia. Si hem decidit no menjar car, aquesta és la nostra primera lectura. Entendrem millor com fer-ho i com que no ens falta de res. I per altre cantó, llibres de lifestyle. Tenim Dormir Bien, la gran malaltia del segle XXI. Estem dormint cada vegada menys. Tips fàcils que jo 4-5 estic aplicant i em desperto molt millor. Saludablemente, relació entre alimentació, vida sana i ment. Dels més interessants per descobrir coses noves. És una lectura de nit per anar fent tranquil·lament. I Hábitos Atòmicos, un best-seller que tots hem vist a les tendes, però que ens aporta petits tips que jo també n'he aplicat 4 o 5 que em permeten cada dia entrenar, cada dia menjar bé, no fallar i ser més òptim en els cuidadors de mi mateix. I per últim, el meu preferit, el primer, aquell que m'ha portat tot aquest món, Paleovida. És la màxima relació entre salut, lifestyle, menjar bé, cuidar-se, moure's. Si vos voleu començar a cuidar, per mi és el primer. Comenceu-lo a llegir i descobriu un món de salut i està bé. I recordeu de recomanar-me coses, per favor. Ens veiem.